I per mi, estar en el grup de teatre Brots i formar la companyia Brots ha estat una experiència transformadora en tots els àmbits, en l'àmbit personal, en l'àmbit professional i en l'àmbit de la meva pròpia salut mental. A nivell personal, vull dir que la meva salut mental està molt bé perquè des que faig teatre, que farà ja 5 anys, no he tingut cap crisi. I a més, nosaltres a la companyia Brots treballem com a professionals i és aquell nivell d'exigència que tenim, que portem tots, abanderats per l'Antonio, el que ens fa créixer, perquè si no hi hagués exigència no creixeríem i Brots cada cop som més grans i la gent que formem part de Brots estem molt millor. També és una mena el teatre que fem, el teatre de l'oprimit amb la problemàtica de la salut mental, per la gent que té un trastorn mental com jo, és poder portar la bogeria a l'escenari. I és en l'escenari on sano, però va més enllà de sanar, perquè el teatre per mi és el motor de la meva existència. I quan ho fas així, en aquest nivell que tenim i aquestes ganes i aquesta il·lusió, esdevé una eina molt apassionant i és la meva font d'energia. Que això m'ho he preparat només per la gala, Que tothom tenim part de bogeria dintre de la nostra vida, tothom estem boixos de tant en tant. Hi ha alguns que ho dissimulen millor que d'altres i els que no ho podem dissimular ens posen l'etiqueta.